I passem ara a tenis taula, perquè el tenis taula Badalona va patir per guanyar l'Ateneu 1882, ja que els primers punts van anar a remolc durant tot el partit. Adrià Fernández va perdre el primer punt, Pere Navarro, l'estrella d'aquest equip, va aconseguir empatar, aquí ho veiem a les imatges. L'Ateneu es va tornar a avançar, ni Adrià Fernández ni Àngel Carrión, que formaven aquesta tripleta, van aconseguir al principi, no?, contrarrestar el joc de l'Ateneu. Tot i així, amb els punts de Pere Navarra, també d'Àngel Carrión, que en el segon punt sí que el va aconseguir, es va arribar igualat al final. El partit al final, com veieu, a dobles, es va decidir a dobles amb la dupla Fernández-Navarro, i van aconseguir un 4-3 que els deixa quart classificats, ben amunt, amb 22 punts, 11 victòries, 7 derrotes, i empatats amb el tercer classificat, el Mataró. Bueno, ha sigut un partit molt ajustat, bueno, hem guanyat 4-3, no? Els dos equips molt igualats. Han vingut amb un jugador que a la primera volta no van jugar contra nosaltres, i que la veritat que és molt fort, no? I bueno, l'important és que hem guanyat, i a més, doncs, seguim jugant bé.